Us presentem un projecte per a educació infantil nou i diferent. Un projecte nascut després de visitar moltes escoles i de parlar amb molts mestres. El projecte Imagina. Un projecte amb moltes sorpreses. Imagina no haver de desmuntar les carpetes dels alumnes. Imagina una caixa amb un munt d'idees i propostes que pots triar i adaptar al teu grup. Amb material en paper individual i col·lectiu. Material per fer manualitats. Recursos digitals i audiovisuals. Material per manipular. Material per experimentar i observar. I una mascota per cada curs. Imagina tenir a mà i endreçats els materials de treball per tots els alumnes. Imagina poder triar entre 12 caixes diferents per als 3 cursos d'infantil. Imagina un dia a dia més fàcil.